Aquesta setmana un repte diferent. Fer una fotografia donant protagonisme a la vostra sabatilla de córrer. I fes-ho on tu vulguis. Si vas pel camp, si ho fas per la ciutat. Nosaltres hem volgut triar llocs que ens agraden de debò, que és aigua, mola, natura i tocar-nos el cor. Us portem al cor. Una sabatilla de running ens serveix per córrer i és la nostra companya moltes vegades. I si fem una bona tria, ens evitem lesions i ens trobem més bé. Aquí sembla un venedor, I en Jordi també, en el mateix marc, un marc incomparable, amb la mola al fons, sempre protagonisme a la mola que ens agrada, l'aigua. I ja veureu quina última foto he fet. Aquesta no sé si servirà per l'àlbum. Fem carotes! Doncs sí, sempre fem alguna cosa per mantenir el bon humor. Continuarem fins al camp base, on visitarem de nou la nostra estimada masia. Et veus capaç d'enviar la teva sabatilla? Quin repte! Vinga, ja segur que tens alguna cosa al cap. Mira, que encara tens unes hores per poder-nos fer una bona fotografia, però i llavors què? On l'envio? Fàcil, a foto@musenoms.b. Gràcies, que vagi bé, bona setmana.